Hola amics de les reds socials, de les xarxes socials i del YouTube i de tots aquells que me pugueu veure en DVD o en qualsevol altre mig de reproducció. De nou així, un nou capítol més de lliçons per a distingir el valencià del català, lliçons de llengua valenciana. Anem avui en tres parauletes, com sempre, i anem a començar per una paraula que s'està perdent. Sabeu que el català està substituint al valencià. És un procés de substitució. Pareix que no, però poquet a poquet van substituint unes paraules per unes altres i les paraules genuïnes, correctes, valencianes queden en detriment de les paraules barcelonines o paraules catalanes, que són les que van introduint poquet a poquet. Sabeu també que des de 1983 està la gramàtica i l'ortografia catalana en les escoles, per tant, no tenim que tindre por de dir que és el català el que està en les escoles i en la universitat, per desgràcia. Així fem el que podem per a salvar la llengua valenciana, per a salvar les paraules valencianes, i comencem en la primera paraula. Xiquet de bolquers o muñicot. És el que diuen baby en anglès o bebè en castellà perquè ha vingut de l'anglès baby. En valencià sempre s'ha dit un xiquet de bolquers o muñicot. Mireu quin muñicot. Un muñicot, quan jo era menut, era un bebè, un xiquet de bolquers. Xiquet de bolquers o muñicot. Xiquet de bolquers o muñicot. Lo que no hem de dir, i és la paraula que estan utilitzant els mitjans de comunicació en les escoles i en tots els llocs on s'ensenya, per desgràcia, el dialecte català. Recordeu que és un dialecte de la llengua valenciana. Jo tinc valor per a dir-ho, ja que ells diuen el contrari. Jo dic que el barceloní català, en totes les de la llei, és un dialecte de la llengua valenciana, perquè en base al sigle d'or de la llengua valenciana i als seus autors, els catalans poden ara presumir de llengua normativa quan fins al segle XIX no tenien pràcticament res, i era el valencià l'únic considerat. Inclús en Barcelona se imprimien i se publicaven llibres parlant de que era la llengua valenciana en la que escrivien. Per tant, teniu que tindre tots clar que el barceloní català és un dialecte del valencià en totes les de la llei. I ara, la paraula que no heu de dir, que és la que estan introduint els catalans, és nadó. Nadó per a dir un xiquet de bolquers o per a dir un muñicot. No, senyor. No s'ha de dir nadó. Nadó és una paraula catalana. Ara anem a la segona parauleta. Boxeig, de boxejar. Boxeig, lo que diuen en castellà boxeo. Boxeig. Els catalans diuen boxa. Nosaltres hem de dir la paraula correcta en valencià. Boxeig. S'escriu tal com ho esteu veient i esta IG sona xe, correcte? En valencià les paraules acabades en IG sonen xe. Per tant, boxeig. I la que no hem de dir boxa, per a dir en castellà boxeo. I ara la tercera parauleta, tapó. Tapó està molt ben dit en valencià i els catalans i catalanistes ho substitueixen per una versió i ells diuen tap. El tap, no. Tapó està molt ben dit en valencià. Bueno, anem a fer el resum ja. Avui sí que som curtets perquè l'audiència nos diu que prefereix que siguin els vídeos curtets.
xiquet de bolquers o muñicot, xiquet de bolquers o muñicot per a dir bebé en castellà. No hem de dir nadó, nadó no és una paraula de la llengua valenciana. Boxeig per a dir boxeo i no boxa. I tapó, tapó està molt ben dit i no hem de dir tap, correcte? Bueno, aquestes són les parauletes d'avui, les tres parauletes d'avui. En el capítol número 18, el que fa 18, el 18è capítol de lliçons per a distingir el valencià del català. Moltíssimes gràcies i vos espere en el capítol número 19. Sabeu que tots aquells que vulgueu tindre tots els capítols arreplegats per a consultar o per a qualsevol cosa, en Josep Lluís Ferri Aguar de YouTube, Josep Lluís Ferri, perdó, i Aguar, però jo crec que encara que no isca la I també ix en YouTube, teniu tots els capítols, des del que fa 8 al que fa 18, els teniu en una llista normal i els altres els teniu en una llista de reproducció. D'acord? Ahir me podeu trobar tots els capítols. Moltes gràcies, adeu, bon dia, que ho passeu molt bé, fins al capítol número 19, el 19è de lliçons per a distingir el valencià del català, lliçons de llengua valenciana.